que passa és que si a Catalunya Sud la gent es manifesta per això, difícilment el govern de Madrid s'hi podrà oposar. És a dir, que és tot un moviment que és en marxa, jo l'observo de fa anys, i la idea de la necessitat d'una independència de Catalunya guanya terreny cada any. Per vos és desitjable aquesta independència? Sí, per Catalunya no hi ha altra solució. Tindrà sempre problemes amb Madrid si no és independent. D'acord. Veiem, doncs suposem que d'aquí a alguns anys, no sé si voleu posar data en aquesta independència. No, això és completament imprevisible, però el que és evident és que l'idea avança, progressa i cada vegada hi ha més gent que està convençuda d'aquesta necessitat. Perquè, és una evidència. És una evidència. Pere Verdaguer, diguem doncs que ja tenim la independència a Catalunya Sud. Com afectarà o què canviarà aquí al nord aquesta independència al sud? Experta, no dic que sigui realitzat això. No, però suposem que això es realitzi. Suposant que això passi, aquí evidentment plantejarà problemes. Primer hi haurà una augmentació, si és possible, de la por de París que hi hagi un moviment separatista a la Catalunya del Nord, això segur. Que aquest moviment es desenvolupi és un altre problema. Aquesta por de París com es podria traduir? Escolta, sabem que fa molt de temps que París posa atenció en aquesta possibilitat d'una augmentació de la, diríem, de la població rossellonesa en què es miri cada vegada amb més simpatia el que passa al sud. Això ja ho sabem que fa anys i panys que passa. Voleu dir que intentarà frenar al màxim la reivindicació catalana aquí al nord? Segur. Això segur. El problema és de saber veure si cas la gent d'aquí. Això depèn molt de com evolucioni diríem la situació a França mateix. És a dir que el procés d'alienació de la població és molt avançat aquí a la Catalunya del Nord i pensa que hi ha una part important de la població, probablement de l'ordre del 50% i possiblement més, que no és rossellonesa, que és completament descatalanitzada i que no... Vull dir, per la qual el problema català no existeix, o existeix molt poc. I aquest problema català podria existir amb una independència al sud o no? Com? Dic que aquest problema català, per la gent vinguda de fora i que viu aquí a Catalunya Nord, podria existir si hi hagués una independència al sud? És a dir, la independència al sud canviarà les mentalitats dels habitants d'aquí al nord? D'una part, sí, però pensa que la població de la Catalunya del Nord ha estat substituïda per els nord-catalans, cada vegada són menys nombrosos aquí, els nord-catalans, hi ha una immigració de França endins molt important que ja ha provocat una substitució de població. Però mentrestant hi ha gent que se sent catalana. És que penseu que hi hauria, amb la independència al sud, més reivindicació catalanista aquí al nord? Segur que de tota manera el problema es plantejaria o hi hauria una fracció de la gent que el plantejaria. Això és evident. Quina fracció i amb quina intensitat no ho sabem. Això depèn, diríem, de moltes coses i en particular de l'actitud de París. I a nivell... Però naveguem aquí en diríem, un terreny completament desconegut. Escolta, jo parlaria més aviat d'una experiència ja realitzada. Quan es va crear el diari aquí,
Punt de Girona va crear una edició per Catalunya del Nord, no se sabia exactament quin acolliment hi hauria de la part de la població nord-catalana. I va ser nosaltres sabíem que hi hauria una base de 500 persones que s'hi abonarien, que ho veurien amb bons ulls, etc. I al cap d'un any ja n'hi havia més de 1.000, 2.000. I crec que va ser per una malaptesa, una incapacitat dels que se n'ocupaven de la publicació, que no augmentés encara. Va fracassar diríem, per la incapacitat de la gent que se n'ocupaven. Però hi havia doncs, un fons de població que s'interessava per aquest diari en català, doncs. Mare de Déu, hi havia un fons que era completament desconegut, es va arribar bastant amunt, amb la fracció de la població que s'interessava. Vam arribar a diversos milers. Pere Verdaguer, davant d'aquest exemple que ens doneu, que va ser una sorpresa que hi hagués tanta gent interessada pel diari català El Punt, penseu que podria haver-hi sorpreses també amb la independència del sud, aquí al nord? Exactament, no sabem exactament com reaccionaria la gent aquí, no és completament imprevisible, però evidentment el problema es plantejaria, hi ha un problema que la gent s'hauria de plantejar.